Avui tornem a parlar del caos ferroviari a Catalunya, un problema crònic que afecta milers de persones cada dia i evidencia el fracàs de la gestió centralitzada de les infraestructures. Retards constants, avaries que repeteixen setmana rere setmana, inversions promeses però també incomplertes. Concretament, 4.500 milions promesos i no invertits en 9 anys. Rodalies va tenir una mitjana de 31 incidències diàries el 2024. Regionals, només a Lleida, ja suma 665 dies d'incidències en 3 anys. I sabem que la causa d'aquest despropòsit prové d'anys de desinversió, perquè les dades són clares. En els darrers 30 anys, l'Estat espanyol ha destinat 56.000 milions d'euros a la xarxa d'alta velocitat, mentre que només destinava 3.700 milions a les rodalies de tot l'Estat. I d'aquest pressupost, només el 17% s'ha invertit a Catalunya, tot i que representa una de les zones amb major densitat d'usuaris i de circulacions ferroviàries, un greuge comparatiu flagrant que explica el deteriorament constant de la xarxa ferroviària convencional. El Ministeri de Transports promet plans de xoc i protocols nous. Ens parla d'inversions milionàries, però les actuacions continuen sent reactives, parcials i clarament insuficients. Catalunya no pot continuar atrapada en un sistema ferroviari disfuncional i centralitzat que maltracta la seva ciutadania perquè ens frena el desenvolupament social i econòmic del país. Per aquests motius, el desplegament del traspàs integral del servei de Rodalies a la Generalitat de Catalunya no és només una fita històrica, és un compromís que també estigui gestionat per la mateixa Generalitat, perquè aquesta és l'única sortida viable per posar fi a dècades de desatenció, ineficiència i un greuge inversor.